En el cas que Catalunya arribés a tenir instruments d'estat propi, amb la forma política que s'acabi adoptant, cal tenir molt present les conseqüències que podria tenir sobre el país, les persones grans i la ciutadania catalana en general. Des de FATEC hem escoltat, analitzat, consensuat totes les opinions sobre aquest tema i a nivell de resum hem volgut fer la nostra pròpia valoració sobre tot el que ens afecta. Les pensions no les paga l'Estat. No les paga l'Estat. Les paguen els ciutadans que treballen. De manera que, arribat el cas que hagués un estat català diferent de l'espanyol, les pensions les pagarien els ciutadans catalans que estiguin treballant a Catalunya i que cotitzin. En conseqüència, la Caixa Única de la Seguretat Social, que hi ha ara a l'Estat, serviria per l'Estat, però a Catalunya s'hauria de construir una nova Seguretat Social, amb el nom que sigui, a la que es depositaria les cotitzacions dels treballadors catalans, a través de la qual ens pagarien a nosaltres, els jubilats, les pensions. És a dir, que avui, 30 d'octubre, els ciutadans catalans que cotitzessin perquè estessin en alta de treball, entregarien les seves cotitzacions a la Seguretat Social catalana, que la guardaria la Caixa, valgui l'exemple, i el 25 del mes que ve, amb aquests diners, es pagarien les pensions. Per tant, no és veritat que ens quedaríem sense pensions al cas que Catalunya se separés d'Espanya. No és veritat, perquè no les paga ni l'Estat espanyol ara, ni eventualment tampoc l'Estat català, com a concepte general. Sí que és veritat que hi ha algunes pensions concretes, com són les pensions de les persones dels no contributius, que aquests no les paguen les cotitzacions dels treballadors, les paga l'Estat des dels seus impostos. Per tant, que això és una quantitat menor, en principi, en el cas després el meu company entraria en aquest detall, però aquesta part sí que l'hauria de pagar Catalunya, el govern de Catalunya, amb diners dels impostos catalans, no de la cotització social. A més, cal deixar clar també una altra cosa. Quan hem cotitzat, no ens hem creat una bossa de cotitzacions personal. No hem anat introduint les cotitzacions a una compte corrent de cada una de les persones que treballen. No és veritat. Ha anat a un fons comú, perquè el sistema espanyol, i que segurament continuaria a Catalunya, és de repartiment. Per tant, tornem al que he dit abans. El que jo hagi cotitzat quan cotitzava no ha anat a una compte del Mario Cugat, ha anat a la Seguretat Social, a la Caixa Única, i des d'aquesta Caixa Única m'estan pagant les pensions, amb les cotitzacions dels que ara treballen. És evident que en aquests moments de crisi doncs hi ha dificultats i segurament a l'Estat en aquests moments hi ha hagut necessitat de recórrer al fons de pensions que es va crear, el fons de reserva de les pensions. Però bueno, ara estem en una situació de crisi temporal, com és natural. Per tant, quan parlem de tot això, hem de pensar no ben bé amb el que està passant ara, que pot tenir característiques específiques en funció de la crisi. Hem de pensar en un futur, en un estat nou possible, Catalunya, que té un real recorregut pel davant i que la crisi es passarà i que tot es resoldrà més o menys d'alguna manera, si no és demà serà d'aquí uns anys, però que la situació de les pensions serà més o menys la que he dit. Com que els salaris a Catalunya són una mica més alts que la mitjana dels salaris dels ciutadans espanyols, i la taxa d'atur habitualment és una mica més baixa que la de l'Espanya, podria ser que les pensions eventualment catalanes encara fossin una mica millors. També queda el cas de les vídues, per això ja ho explicarà també ell. Les vídues també cotitzen des de la Caixa Única de la Seguretat Social. Per tant, les vídues tampoc tindrien cap problema en cobrar la pensió perquè també esdevé de la Caixa Única de la Seguretat Social. Per tant, també les pensions de les vídues surten de la cotització dels ciutadans.
Ara, de tots els ciutadans de l'Estat, eventualment, en una situació diferent, ells tindrien la seva caixa, Catalunya tindria la seva pròpia, i tant pensionistes, contributius i vídues cobrarien d'aquesta cotització dels ciutadans catalans que treballen. Contributius, els que hem contribuït a la Seguretat Social, i les vídues. Perquè esdevé, la vídua esdevé de la cotització del marit. Per tant, és una compensació del marit que ha mort, que havia cotitzat. No és el cas dels no contributius, que ja he dit que cobrarien, cobren ja i cobrarien igualment dels impostos de l'Estat espanyol o de la Generalitat de Catalunya eventualment. També hi ha alguns compraments a mínims que també hauria de pagar-ho des dels impostos la Generalitat i també hi ha les infanteses i tot, tot això prové dels impostos dels ciutadans. Però també Catalunya pagaria amb impostos, per tant no passaria res. Jo penso que això és molt important poder-ho dir. Finalment, el fons de reserva de les pensions estatal, que ara té un volum al voltant dels 66.000 milions d'euros, que resulta que entre el 25 i el 30% és la mitjana que hem aportat als treballadors catalans i que aquest tant per cent s'hauria de transferir a Catalunya, perquè també els ciutadans catalans hem cotitzat amb aquest fons de reserva. Per tant, ha arribat el moment en què hagués algun tipus de distribució de recursos, la part corresponent a les cotitzacions que s'han anat fent per part dels ciutadans que quedarien a Catalunya té que estar traspassat a Catalunya. Jo diria que aquesta és l'explicació sobre el tema de les pensions. La dependència, que és l'altre tema, la llei de dependència sí que és estatal. D'acord amb el que diu, l'Estat hauria d'aportar a cada comunitat autònoma el 50% del cost necessari per cobrir les atencions als seus dependents. Però no ho està fent. En realitat, l'Estat aporta el 20% del cost. La Generalitat cobreix el 70% i el 10% que paga, que falta, el paga a l'usuari amb el copagament. Si Catalunya, que ja vol fer-ho ara, abans inclús d'arribar en una nova situació, arriba a tenir la seva pròpia llei de dependència i sobretot si arribés a tenir un estat propi, l'estat espanyol diria que, en fi, jo d'esto no sé nada, vull dir que ja us ho fareu. Per tant, perdria Catalunya aquest 20% que aporta l'estat, però només és un 20%. Per tant, previsiblement, un país ric, que té una bona indústria, un bon nivell. Ara tots estem en crisi, però és que no hem de veure aquests 4, 5, 10 anys, hem de veure la situació a llarg termini. Podria perfectament assumir aquest cost d'aquest 20% per cobrir totes les necessitats dels ciutadans amb dependència. Segurament, és a dir, la llei tal com ens la van presentar era una meravella. Després a la pràctica els diners no han donat per tant. I per tant avui ja l'Estat ha fet modificacions, aquesta llei, ha reduït d'alguna manera les prestacions, les està acotant una mica més, en fi, no és tan universal com deien i potser tampoc podria ser-ho Catalunya, tampoc ens enganyem. Però bueno, el persona amb gran dependència o amb dependència moderada estaria sempre atès. Estaria sempre atès. El deute de l'Estat. Ara ens diuen que si fos el cas, el 20% del deute espanyol aproximadament se l'hauria de quedar a Catalunya i que sumat al deute propi seria una xifra impagable i Catalunya quedaria en fallida. Això no és cert. Tot i que poden ser dades aproximades, perquè aquí cada economista té les seves. El deute de l'Estat ara és de l'ordre, més o menys, de 800.000 milions d'euros, cosa que inclou també el deute de totes les administracions autonòmiques. És l'Estat, el deute global de l'Estat. De manera que el deute propi de l'Administració General de l'Estat, restant el deute de cada una de les comunitats autònomes és de 617.000 milions d'euros aproximadament.
Com que la població catalana és de l'ordre del 16% del total d'espanyol, ens haurien de quedar amb una deuta traspassada de l'Estat i quedant-se a nosaltres de l'ordre dels 98.000 milions d'euros. Els quals quedaria sumar, lògicament, el deute propi de Catalunya, que és de 42.000 aproximadament. Això sumaria al voltant de 141.000 milions d'euros, que representen al voltant del 70% del producte interior brut de Catalunya. Tanmateix, cal tenir en compte que el percentatge de la deuta sobre el producte interior brut d'Alemanya, Estats Units, França, Itàlia i del conjunt de la Unió Europea és molt més superior i no passa res. No oblidem que, per exemple, la Unió Europea sempre ha defensat que, com a màxim, els estats tinguessin una deuta del 60% del seu producte interior brut i això es considerava normal. Es pot acceptar, no passa res i es pot pagar. El cas de Catalunya, números rodons, seria un 10% més, però és que Itàlia té el 120% i França el 110% i tampoc estan en fallida. Per tant, també en aquest sentit podem tenir la tranquil·litat de que el deute de l'Estat el podríem assumir. Però és que, és clar, només ens diuen que ens hauríem de quedar la deute. Sí, sí, però és que, escolti, si jo em quedo amb la deute de l'Estat i em separo, diríem d'alguna manera, de l'Estat, jo també vull el 16% de totes les propietats de tota mena que té l'Estat, diners en efectiu, reserves d'or, préstecs a l'estranger per cobrar interessos i quan en el seu moment l'estranger retorni el capital, la part del valor dels museus, de les infraestructures, etc. etc. És a dir, vale, partim, però partim proporcionalment, lo que debes i lo que tengo, tot sumat, eh? Vull dir una cosa i l'altra. Per tant, aquest deute que ens traspassarien de 98.000, també d'alguna manera hauria d'estar compensat per totes aquestes propietats de tota mena que té l'Estat i quina part proporcional correspondrien a Catalunya si arribés el cas. Per tant, no és només la deute i les propietats, eh? Les dues coses. Eh? És a dir, El debe i l'haver. Per tant, no ens poden espantar amb aquest aspecte. La sostenibilitat de Catalunya com a país sobirà. Seré molt breu. És difícil creure que si al llarg dels segles Catalunya ha estat un país pròsper i a més ha sostingut una part de les despeses de l'Estat, més endavant i per si sola no seria un país més ric i que pogués mantenir-se i funcionar amb normalitat. És que és tan de sentit comú que no dona per més. Ahir mateix, a la tarda, alguns de vostès potser van veure el programa d'en Cuní, que el professor Niño Becerra explicava que Catalunya, que ara té un dèficit del 3-4% aproximadament, si arribés a tenir un estat propi, passaria a tenir un excedent del 6% aproximadament. També a Balears li passava el mateix. El que passa que a Balears la xifra, una cosa és el percentatge i l'altra la quantitat de diners. La quantitat de diners de Balears que pugui entregar l'Estat és molt inferior a la que pugui entregar Catalunya per raons de demografia, etc. etc. No? Per tant, Catalunya serà sostenible, sens dubte. La pertinença a la Unió Europea i a l'euro. Escoltant les manifestacions dels responsables del govern espanyol i de les diferents institucions europees, es podria deduir que no és gens clar com quedaria Catalunya després d'assolir la sobirania, perquè les disposicions legals de la Unió Europea no preveuen el cas de la separació d'una part de l'Estat. No està previst, no se sap què fer, no hi és, no està escrit enlloc. Altrament, és molt difícil que en un marc europeu de democràcia i respecte als drets humans, un país com Catalunya, que com a membre de l'Estat espanyol està en tot i per tot dins la Unió Europea i que té un potencial com a poble econòmic, industrial, d'investigació, de generació de riquesa cultural, etc.,
i una moderna població de 7,5 milions de ciutadans, potser inclús una mica més ara, d'habitants, es quedés fora, si ja està a dintre. Però és que, a més, també no ho diuen bé, perquè si Catalunya arribés a tenir estat propi, també hauria de negociar la nova situació d'Espanya dintre de la Unió Europea, perquè perdria aportació de diners, recepció de diners, nombre de diputats al Parlament Europeu, etc, etc. És a dir, ells no es quedarien com estan, perquè una part del seu territori s'ha apartat i en conseqüència això són tants diputats menys, tanta menys aportació a la Unió Europea i tant menys de rebre de les aportacions de la Unió Europea. Per tant, els dos haurien de parlar amb Europa. Els dos, no un només. Per tant, que tampoc ens venguin la idea de que quedaríem, com deien l'Evangeli, no? Les tinebres i el cogir de dientes. No és veritat. També amb ells els hi passaria, als espanyols, diguem, perquè hauríem de fer-ho. I finalment, el dret a decidir. Aquest és un dret inalienable de la persona humana i cap llei no pot impedir el seu exercici democràtic. Cal no oblidar que les lleis s'han d'ajustar a les necessitats reals dels seus ciutadans en cada moment històric i no a l'inrevés. Allò que deia també l'Evangeli, que no és l'home per al sàbado, sinó el sàbado per al home. Per tant, cal exercir aquest dret. Votant a les properes eleccions al Parlament de Catalunya, tots que puguem, quants més millor, per tal de que el resultat sigui el que sigui, nosaltres no estem estimulant cap vot, a on s'ha de votar, cada qual lliurement farà el que vulgui, sigui el que sigui el resultat, tingui un suport global de la ciutadania catalana clar, innegable i indiscutible.